Hola, bon dia, soc Pepe Meseguer. El método de Llemvalles, que s'utilitza en la resolució de xarxes, dona una metodologia potent per a poder calcular la resistència equivalent de qualsevol associació de resistències. Eh, la idea seria que si tenim una xarxa passiva, és a dir, formada exclusivament per resistències i necessitem calcular la resistència equivalent entre dos punts qualsevol d'aquesta xarxa passiva, és a dir, una resistència que juga el mateix paper, que va aplicar la mateixa diferència de potencial, circule la mateixa intensitat de corrent. El mètode de Llemvalles utilitzat per a aquest fi partiria del següent. Si nosaltres curtcircuitem entre aquests dos punts utilitzant un determinat generador, el que estem és afegint una malla més a aquesta xarxa passiva. La intensitat de corrent que circularà seria la mateixa que circularia per la resistència equivalent a l'aplicar-li curtcircuitar-la utilitzant el mateix generador en la mateixa força electromotriu. Per tant, la resistència equivalent seria la força electromotriu dividit per la intensitat de corrent. Bé, doncs el que diu aquesta metodologia és que si plantegem a aquesta xarxa, que era una xarxa passiva en la que hem tancat en una nova xarxa, en una nova malla, utilitzant el generador, a l'aplicar el mètode de Llemvalles, la matriu de termes independents, únicament tindrem un terme independent que serà el corresponent a la força electromotriu d'aquest generador. La resta seran zeros. I hauríem de construir la matriu de resistències d'aquest circuit, en la qual la xarxa passiva inicial estaria com l'adjunt de l'element que hem incorporat amb la nova malla. I després tindríem totes les intensitats de corrent, de la qual únicament ens interessa la intensitat de corrent entre A i B, és a dir, la que circularia per la resistència equivalent. Si nosaltres fem el càlcul d'aquesta intensitat de corrent, utilitzant la regla de Cramer, la primera columna la substituiríem per els termes independents i tindríem dos determinants corresponents. El determinant del numerador, aprofitant que únicament tenim un element i que la resta d'elements són zeros, el podem plantejar com, a partir d'ell, com el valor d'epsilon per el determinant de l'adjunt del primer element dividit per el determinant de la matriu de resistència de la xarxa passiva a la que hem afegit aquesta nova branca. Bé, una vegada que tenim aquest valor d'intensitat de corrent, com que la resistència equivalent és la força electromotriu dividit per la intensitat de corrent, la intensitat de corrent seria la força electromotriu multiplicada per el quocient entre dos determinants, el de l'adjunt U1, dividit per el determinant de la matriu de resistències, i fent equivalent terme a terme d'aquestes dues igualtats, la resistència equivalent d'aquest circuit, siga el que siga, seria el quocient entre el determinant de la matriu de resistència del nou circuit a l'afegir aquesta branca que en realitat no existeix, dividit per l'adjunt d'aquesta nova malla. Bé, com l'aplicarien a un cas particular? Seria simplement afegir la branca sense resistència entre dos punts i directament aniríem a que la resistència equivalent seria el quocient entre dos determinants, el determinant de la matriu de resistència d'aquest nou circuit dividit per el determinant de la matriu de resistència de la xarxa passiva inicial. En la major part dels casos, si hem utilitzat ja el mètode de Llemvalles per a calcular intensitat de corrents o diferència de potencial en la xarxa passiva, el determinant de la matriu de resistència de la xarxa passiva inicial ja el tindrem calculat. Per tant, el denominador ja el tindrien calculat i seria únicament calcular el determinant de la xarxa modificada. Exemple. Volem calcular la resistència equivalent entre B i C, la resistència, per exemple, per a obtindre el generador de Thevenin entre B i C d'aquesta xarxa. Utilitzarem la metodologia que hem proposat. El primer pas que hem de fer és
el generador que apareixen en la xarxa, el curtcircuitar-los. Simplement curtcircuitar, de tal forma que ens aparega com una xarxa passiva. En aquesta xarxa passiva curtcircuitarem en una branca que després retirarem, que no existeix, entre B i C. I d'aquesta manera ens apareixen 4 malles. Les 3 que teníem en el circuit inicial i aquesta quarta malla que hem afegit. Pues bé, la resistència equivalent entre B i C seria el quocient entre dos determinants. El determinant de la matriu de resistències de 1, 2, 3 i 4, d'aquestes 4 malles en les que hem afegit, ha aparegut una malla nova, dividit per el determinant de la matriu de resistències del circuit inicial. És a dir que, simplement fent els càlculs corresponents, recordeu en la diagonal principal la suma de les resistències de cada malla i la resta d'elements negatius, les resistències comunes a cada parell de malles. Ens quedarien en el determinant de les 4 malles dividit per el determinant de les 3 malles inicials. Faríem el càlcul i obtindríem el seu valor. Per tant, tota aquesta xarxa passiva seria equivalent entre B i C a 3,24 ohms. En el circuit que tenim així, no és possible calcular-lo utilitzant sèrie paral·lel. Si intenteu fer-lo, vos donareu compte que és impossible el calcular utilitzant associacions de sèrie paral·lel. Però, en canvi, utilitzant aquesta metodologia, curtcircuitaríem entre A i B utilitzant una branca que després retiraríem, perquè és simplement per al càlcul. Apareixerien 3 malles, les 2 originals més aquesta nova que s'ha creat al aplicar aquesta branca que després retirarem, insistís, i la resistència equivalent, el quocient dels dos determinants. El de la matriu de resistència d'aquest circuit de 3 malles, que ha aparegut aquesta malla al curtcircuitat entre A i B, i després el determinant de la matriu de resistència del circuit inicial. Faríem el càlcul i tot aquest conjunt de resistències entre A i B, que ja dic que no és possible calcular-lo utilitzant associacions de sèrie paral·lel, és equivalent a una resistència de 2 ohms. Bé, i hem vist com el mètode de malles ens dona una eina potent per a calcular la resistència equivalent de qualsevol xarxa passiva, siga del tamany que siga, siga de la dimensió que siga. I això és tot.